L'excavador ha començat a gratar ben prest. Amb la màquina s'aixequen els primers 40 centímetres de terra. Sempre però a les ordres de l'arqueòleg, que no dubta aturar-la si hi troben restes òssies. Després arriba la feina manual. Se sospita que en aquesta zona ajardinada podrien trobar-se les restes de Joan Alemany, exbalda de Buja pel partit Esquerra Republicana Balear. Aquesta persona fou capturada per un botxins, el torturaren, el malmenaren i el seu cos va aparèixer mort en el terme municipal de Santa Maria i en conseqüència es aposta perquè Esbalda de Buja esperem trobar-lo en aquest indret. Per tal de no confondre les restes de l'exbalda amb altres d'enterraments anteriors, els arqueòlegs tenen molt clar què és el que cerquen. Els cossos amb enterraments ordinaris són sortir enterrats canònicament, seguint el ritual catòlic, o sigui, de cúbito supino, que li diuen, que es miren cap a dalt, amb els braços en el lateral o damunt l'estómac amb un tespit. En canvi, els que solen ser víctimes de la repressió franquista solen sortir tirats de qualsevol manera, cap girats, de costat, amb els braços oberts. Si no hi troben res, es preveu que s'ampliï l'àrea de recerca d'aquesta zona més antiga del cementeri i que les tasques d'exhumació es perllonguin durant tota la setmana. Aquesta és l'onzena fosa que s'obre per part de la Conselleria de Cultura, Participació i Esports aquesta legislatura. Les pròximes seran les de Manacor i Llumajor, on ja s'han fet estudis previs.